Moltes gràcies. I si abans hem presentat a una figura històrica del pop espanyol i català, concretament, en tenim un altre, un gran amic, una persona amb la que he compartit molts escenaris, amb la que hem compartit moltes vivències i amb la que hem tingut ratos bons i ratos molt bons. És un tio que va tenir la sort de conèixer en Paul McCartney, d'estar amb ell assentat xerrant discretament, és amigo tuyo, sí? I és una persona que va fer conèixer la música dels Beatles a moltes i moltes persones, amb aquelles lletres en castellà que malauradament ningú en tenia en anglès. Ell les feia seves i amb el seu grup les portaven al públic. És el Santi Carulla, dels Mustang. Hola! Heu vist que ha mudat, que va? És un senyor. Mudat, sempre mudat, sempre mudat. Què tal? Cares conocides per aquí, què tal? Com esteu? Molt bé, molt bé, molt bé. És que és un miracle, això? No us sembla una miqueta com si fos una cosa d'això que fan ara de la resurrecció? Això, eh? A mi em sembla exactament igual. Bueno, quan els Mustang van decidir l'any 2000 de separar-nos, ja fa 14 anys d'això, havíem fet tantes i tantes cançons dels Beatles que no vaig dubtar ni un moment que el meu grup d'acompanyament tenien que ser els Abbey Road. Jo us demano un aplaudiment molt fort per ells. Vaig tindre la sort de que el Kiko, el Carlitos, el Xonet, el Manel i el Ferran fossin el meu grup d'acompanyament. Ha sigut durant molts i molts anys i estic realment orgullós d'això. Tant és així que últimament ja em deien: mira, el Santi, el cantante de los Abbey Road. I era, us en recordeu d'això, eh? Que sí? El cantante de los Abbey Road. Però bueno, per mi és un orgull, estic orgullós d'estar aquesta nit amb ells, compartint amb tots vosaltres, que veu que sóc molts i molts, el qual amb ells sobretot els omple de joia veure que això dels Beatles no s'acaba ni s'acabarà mai i que s'ha convertit en un clàssic autèntic. I esperem que duri molts i molts anys. Beatles i Abbey Road també. Bueno, què cantem? Una de l'Elvis Presley o... Exacte. Lila, papa, baluma... No, no, avui no. Love everything that you do, and I do, hey, hey, and I do. Whoa, whoa, whoa. I never realized what a kiss could be. A kiss could only happen to me. Can't you see? Can't you see? Too. How
Gràcies. Santi Carulla. Fins de sempre. Adéu-siau. Gràcies. Beatles per sempre. Gràcies.